Jo volia incidir també en els aspectes que ja han assenyalat els companys de corporació. En tot cas, parlaria de l'experiència personal. La primera legislatura que arriba un regidor per ací sempre era una bona referència a Salut, perquè intentava ajudar en tot el que era possible. I després cridava l'atenció que era una persona absolutament lleial a l'Ajuntament i a l'administració, una persona del poble que jo crec que moltes vegades crec que els problemes de la institució Ajuntament se'ls portava a casa i moltes vegades mos renyia, i això em feia gràcia als polítics, quan en una comissió o això pujàvem un poc el to o s'excedíem en la dialèctica, s'emocionava. Per tant, des de Compromís estem molt contents que pugui ser Salut i molt contents també que siga per unanimitat. Montaner, senyor Montaner.